La fibra òptica a Puig-reig. La Diputació de Barcelona farà arribar la fibra òptica a tots els municipis del Berguedà on tingui carreteres de la seva titularitat durant el 2018 i 2019. De moment, mitjançant les obres que es van fer a Puig-reig el mes de novembre, s'ha instal·lat una línia troncal des de l'arqueta de la rotonda de l'entrada nord de la C-16, davant la nau de la pastisseria Ballarà, pel carrer Llobregat fins a la plaça de la Creu i d'allà per la carretera de Casserres fins a la rotonda nord-oest, davant de la residència Montmartí. Dies després que l'alcalde de Puig-reig, el republicà Josep Maria Altarriba, fes pública la seva intenció de tornar-se a presentar i optar a un segon mandat, l'oposició també ha mogut fitxa presentant la seva candidata. Junts per Catalunya, candidatura que incorpora molts membres del PDeCAT, l'antiga Convergència, va presentar dissabte passat la seva aposta per les properes eleccions a la vila. Es tracta de la soprano i mestra de música Araceli Esquerra, que s'estrena com a cap de llista però no en política. De 1999 a l'any 2003 va ser regidora a Berga en l'equip de l'aleshores alcalde Jaume Farguell. Araceli Esquerra vol centrar el seu programa en tornar a fer de Puig-reig una vila capdavantera, posant especial atenció en les colònies tèxtils. Hem d'intentar que Puig-reig i les seves colònies siguin un poble de futur, que no passem el dia a dia, que intentem a lo màxim que sigui un nom que es pugui incloure ja dins del Berguedà com a poble important. És aquell poble que està a les acaballes del Berguedà, començament del Bages, i quedem una mica aquí, una mica la mà de Déu, que dic jo. La nova candidata es va comprometre a picar totes les portes possibles si és escollida alcaldessa per tal de dotar a Puig-reig dels recursos necessaris per fer realitat grans projectes. Un alcalde no es pot quedar 10 hores al dia al seu despatx tancat, perquè aquí ningú el vindrà a buscar, ningú. O sigui, crec que un alcalde s'ha de moure, s'ha de passar hores, ha de perdre temps a les institucions a Barcelona i on faci falta. T'han de conèixer i si s'ha de ser pesat, s'ha de ser pesat. Però s'han de poder aconseguir moltes coses que fins ara no s'han aconseguit. I això és, per mi, en aquests moments, és el tema més important que crec que s'ha d'aconseguir. Tot i que no s'han fet públics els noms dels membres de la llista electoral que encapçala Araceli Esquerra a les municipals, va avançar que es tractarà d'un equip amb moltes cares noves, joves, amb ganes de treballar i on també hi tindrà cabuda gent amb experiència. Volem construir una candidatura excepcional, amb gent excepcional, amb una gran capacitat de treball i amb una gran vocació social. Perquè crec que posar-se en política i en un ajuntament no és anar a guanyar un sou, sinó fer un servei al poble i a la seva gent. I això ho hem de tenir molt clar. I d'això la nostra candidatura en podrem fer bandera. Cadascú des de la seva vessant professional i diversa podrà aportar el millor de si mateix al grup. Frase final, volem guanyar, no contra ningú, sinó per fer de Puig-reig i les seves colònies un poble molt millor i un poble amb un futur. Van acompanyar la nova candidata en la seva presentació el cap de grup del PDeCAT a Puig-reig, l'exalcalde Antoni Clement, i la vicepresidenta del partit i candidata a Mataró, Míriam Nogueres, a més de la seva família i polítics de la formació al Berguedà, com l'alcalde de Gironella, David Font, o el conseller comarcal de Medi Ambient i regidor a Berga, Francesc Xavier Francàs, a més d'associats i persones vinculades al projecte Junts per Catalunya. L'acte va acabar amb la projecció d'un vídeo d'Escalf que el president de la Generalitat a l'exili, Carles Puigdemont, va adreçar a la nova candidatura a Puig-reig. Actuació per protegir l'edifici de l'Ajuntament dels Coloms. Durant el mes de desembre es va fer una actuació d'emergència a la planta sota coberta de l'edifici,
que va consistir en un sanejament i la instal·lació d'un reixat de filferro de triple torsió fixat mecànicament. Els coloms s'havien instal·lat des de feia anys a l'espai obert que queda sota la coberta de l'edifici i els seus residus ja suposaven un problema greu d'higiene i de seguretat. La neteja de la brutícia acumulada va necessitar un contenidor de 3 metres cúbics. El ple de l'Ajuntament de Porreig va aprovar aquest dimarts a la nit el pressupost per l'any vinent, que puja fins a 6.227.966,85 €, el més alt de l'actual legislatura gràcies al capítol d'inversions, que amb gairebé 3 milions d'euros és el més ambiciós de la legislatura. Puja 2.097.008,82. Llavors, les inversions que volem destacar, doncs, són 11.000 euros del patrimoni municipal del sòl, la Torre Nova de Cal Pons de l'Ugo i Mig Cultural del Ministeri de Fomento. En aquest cas tenim una subvenció prevista de 307.000 euros i un préstec, l'hem pressupostat com a préstec, esperem que més endavant pugui finançar-se amb romanent de tresoreria, d'uns 132.000 euros. Aquesta obra puja un total de 439.316 euros. Una altra de les inversions és a la Torre de Merola, on tenim una subvenció de diputació de 193.000 euros i una subvenció de consolidació del castell de 22.300. Aquesta obra és una obra finançada al 100%. Una altra de les inversions és en la modernització de polígons. Aquí tenim una subvenció de diputació de 76.320 euros i una part, doncs, que la financem en préstec, més endavant romanent de tresoreria, d'uns 44.000 euros. Aquesta obra, doncs, puja un import de 120.134,49. Aquestes inversions cal sumar els 210.000 euros provinents del FEDER per arranjar la Torre Nova de Cal Pons i, ja en millores urbanes, la construcció de la sala polivalent a l'antiga biblioteca, que pujarà 233.000 euros, la climatització de l'actual biblioteca amb 100.500 euros i l'eliminació de barreres arquitectòniques amb 100.000 euros més. Dos projectes de millora pugen a gairebé 1 milió d'euros: la modernització i millora de les instal·lacions de l'enllumenat públic amb vora 500.000 euros i el projecte més ambicions. I el projecte més ambiciós, la consolidació del col·lector d'aigües residuals. Una de les inversions més grans que farem, que segurament s'haurà fet durant aquests 4 anys, on tindrem una subvenció de diputació de 258.075. Aquí hem previst un préstec d'uns 205.000 euros i finançar una part amb recursos propis, que són uns 53.000 euros. El total d'aquesta inversió són 516.150. El principal grup de l'oposició va criticar l'augment en el capítol de personal i que l'equip de govern hagi deixat pel darrer any de legislatura la majoria de les inversions, bo i entenent que moltes es podien i s'haurien d'haver fet abans a criteri del grup del PDeCAT, que va votar en contra. Les despeses de personal i càrrecs electes ja són un 37% del pressupost ordinari. S'ha d'anar en compte amb aquest tema, perquè ens estem passant de les ràtios ja normals. En aquest pressupost del 2019, a diferència del 2016, 2017 i 2018, es presenten un seguit d'inversions que pugen 2.097.000 euros, més els 210.000 de la Torre de Cal Pons, de la Teulada, i es demanen crèdits per valor de 947.278 euros. D'entrada, estaria bé, si no fos que aquestes inversions ja s'arrosseguen d'anys anteriors, inversions previstes i que no s'han fet, i ara es passen al 2019 confiant que aquest any sí. Pel que fa al regidor Ramon Ros, del grup Ara Porreig, també va votar en contra en considerar que aquests pressupostos són irrealitzables. Jo només us voldria dir una cosa a tots els que som aquí, a tots 11. Si l'empresa privada portéssim la marxa aquesta, ens fotrien a fora amb tots 11. Perquè aquests pressupostos han sigut molt copiar i pegar, creure amb l'esperança, esperar que la Mare Déu del Miracle passi per aquí davant i ens beneixi tots, i jo crec que és molt greu presentar uns pressupostos que seguríssim que l'empresa privada ens fotrien al carrer.
El ple també va donar la benvinguda al nou regidor del grup del PDeCAT, Robert Moles, i va aprovar per unanimitat els candidats per fer de banderers a la festa de la corrida del proper 20 de gener, i que són Jan González, com a banderer dels rucs, Amàlio Maestro, de les mules, i dels cavalls, Jordi Pons. Els veïns de Porreig tornen a tenir l'hora a la plaça Nova. Durant uns mesos, el rellotge de la plaça, coneguda popularment com la del 7 i mig, havia deixat de funcionar. Precisament es va variar quan es va canviar l'hora oficial, el 27-28 d'octubre. Amb l'inici d'any, es va instal·lar una nova pantalla digital que, a través d'un ordinador, torna a indicar l'hora, la temperatura, la humitat i permet també incloure diferents tipus de missatges i d'informació. Ha mort Faustí Clement Serra, de 90 anys, que va ser alcalde de Porreig per Convergència i Unió durant dos mandats, entre els anys 1983 i 1991. En el seu temps, com a batlle del municipi, es va redactar i aprovar el llavors nou Pla General d'Ordenació Urbana de 1988, que es proposava resoldre la manca d'una estructura general integradora del nucli urbà. En Faustí Clement, com a alcalde, també es va dur a terme el projecte d'ampliació de la plaça Nova. L'estrena de l'actual edifici consistorial, l'ampliació de la biblioteca, la cobertura de la riera de la Sala, la finalització de l'obra dels pavellons esportius i es va iniciar la construcció del polígon de la Sala i de Cal Vidal. En aquella època, en plena crisi pel tancament del tèxtil, va afrontar-se al tancament de la fàbrica de Cal Marçal. Faustí Clement havia estat militant de Convergència Democràtica de Catalunya des de 1982. Així mateix, va ser regidor d'obres en la primera legislatura democràtica del 1979 al 1983. L'església parroquial de Porreig va acollir funeral per l'alcalde el dimarts 22 de gener a les 4 de la tarda. Faustí Clement era pare de l'actual cap del grup municipi de Convergència i Unió, Toni Clement, que també va ser alcalde de Porreig entre el 2010 i el 2015, i ha encapçalat l'oposició en el darrer mandat.